Avui, per començar el programa, tenim una joia, Músics de trinxera. És un llibre que, és, per aquells que som amants de la cultura i la música, és un imprescindible per conèixer la història de casa nostra. Ho ha escrit en Josep Clotet. De seguida entrarem en matèria per parlar amb ell. I després sortirem de plató i ens anirem fins al Centre d'Estètica Avançada Maribel Morato, que avui ens parlarà d'un tractament corporal. Però ara comencem tractant-nos i, sobretot, fent una cerca en la història de casa nostra, a Músics de trinxera. Recorregut per la preguerra i postguerra de Lleida, de la música i de la cultura. Josep Clotet, benvingut al Cafeïna. Moltes gràcies per convidar-me a compartir amb vosaltres aquesta experiència. Sí, perquè havies vingut al programa fa molts anys per parlar del parc tecnològic de Gardeny i ara ja amb una altra faceta, amb una vida una mica més tranquil·la o no, perquè avui tens la presentació del llibre a la Universitat de Lleida. Sí, també segueixo treballant amb la universitat, el que passa que doncs, amb altres àmbits, no? Però molt content, molt content. Una vida una mica més tranquil·la. La vida, en realitat, penso que te la organitzes i te la compliques tu, no? Jo estic molt content amb el que estic fent ara i amb el ressò que ha tingut aquest llibre, amb la col·laboració de la universitat, del vicerrector Joan Busqueta, del departament i de l'àrea de publicacions de la UdL, que és extraordinari, i només aquests contactes i aquestes relacions personals penso ja que són molt gratificants. Ja saps que aquí al Cafeïna sempre tenim les finestres i les portes obertes per a tothom. Vaig passar un dia precisament per la Universitat de Lleida i Javier de Castro em va dir: espera't un moment que t'he de donar una cosa. I em va donar el llibre i em diu: t'ho deixo a les teves mans, a veure què et sembla. Vaig començar a llegir-lo, Josep, i em vaig enamorar. Però quina feinada has aconseguit fer? Quantes hores d'hemeroteca, quantes hores de fent cerca, parlant amb persones, buscant en arxius, perquè t'has anat amb molt temps enrere, has trobat fotografies inèdites, per exemple, de Ricard Viñes i Enric Granados, junts, quan eren uns nens, i que ja estaven becats a París. Sí, sí, certament. Bueno, aquestes fotos estan a l'Arxiu Històric de la Música de Barcelona i són relativament conegudes. El que no s'explica tant, pues una mica el que comentàvem, com aconseguien les costureres de la casa al davant, com anaven pues, al Folies Berger. Lògicament també estudiàvem música perquè estàvem becats per la Diputació de Lleida i un i per la Diputació de Barcelona l'altre i després els dos per la de Lleida també. Allí es van conèixer i allí van fer una amistat que va fer que l'any 1911, crec recordar, la Festa Major de Lleida, uns dies com avui pràcticament, van venir els dos a tocar i van estar a Lleida com a homenatge a la seva ciutat. No? I això és molt maco veure com conservaven aquestes arrels. I després el periodista Xuriguera, que era bueno, a l'època dels periòdics de la preguerra, li comenta i li explica a en Ricard Viñes totes aquestes històries. I bueno, és molt maco veure com tot això es treu una mica de l'oblit, perquè pràcticament no és conegut i posa en valor pues, aquestes pàgines de la història de Lleida. Perquè tu fas aquí una recopilació de grups, d'orquestres, de fins i tot una filarmònica de Lleida, que has fet una recopilació fantàstica d'aquells anys que quedaven a l'oblit. Fins i tot hi ha un espai dedicat a la dona i la música que m'explicaves, Josep, que gràcies a aquesta recerca que has fet heu aconseguit trobar el nom de dues dones que estaven condemnades a l'oblit. Sí, sí, bueno, aquest ha estat un dels temes més curiosos i que encara no hem acabat, jo i el Lluís Marc Herrera, que treballem conjuntament amb això, doncs recordem que aquestes dues dones les van trobar amb una imatge que, bueno, no sé si es pot veure per aquí, a la imatge. És una foto que, igual que la sèrie aquesta de Regreso al Futuro, ja es anava esvaint perquè realment l'únic document que donava fefaència de que aquestes dues dones capdavanteres havien estat treballant amb l'Orquestra Filarmònica, una orquestra de 50 músics homes, l'única informació que teníem era aquesta fotografia, no? I a partir d'aquí vam començar... Costa veure les dones, una al costat del piano i l'altra sí. Està...
està a la vora, eh? Una miqueteta amagada. Si mireu ara mateix a la vostra pantalla, cap a l'esquerra veureu el piano i justament al costat hi ha una altra noia que dona la sensació que un violinista. Aquí les veiem. Però clar, que estan molt, molt, molt amagadetes. Home, i encara gràcies que van tenir, diguem-ne, la força de presentar-se aquí i defensar la seva capacitat i la seva bona manera de fer música, no? Però només teníem les imatges. Llavors, a partir d'unes cròniques del Màrius Torres, que era molt aficionat a la música per la seva tieta, de l'Helena, doncs, a les cròniques del Màrius Torres vam trobar els noms d'amb elles i després vam seguir investigant i vam conèixer una mica de la seva vida, però molt poc. Però volíem que quedés constància d'això perquè eren persones que van lluitar per defensar el seu art en un món masculí, no? I la Filarmònica de Lleida era una altra cosa increïble, extraordinària. Uns músics del carrer, obrers, fusters, del sindicat de músics, no era l'elit, diguem-ne, burguesa de la ciutat, que era molt important perquè Lleida funcionés i que després va desaparèixer també amb la guerra, els Bergós, els Peguera, els Torres. No, eren pastissers, fusters, obrers, ebanistes, que durant la nit, com deia la Mali Prim, que era un altre gran prohome de la música a Lleida, doncs aquestes persones per la nit estudiaven les partitures i els diumenges anaven a assajar i d'aquesta manera van aconseguir tirar endavant aquesta orquestra. Era una mica la filosofia de Pau Casals amb el sindicat de músics, no, també? Sí, exactament. En aquest cas, el que hi havia era, diguéssim, la voluntat de fer algo important a Lleida. I sota la direcció de Víctor Mateu i, com dic, també de Mali Prim, que per cert va morir junt amb la seva dona Dolors al bombardeig del Liceu Escolar, doncs gràcies a aquests proms, doncs l'orquestra va tirar endavant durant molts anys, fins que, bueno, la guerra, doncs, va tallar de socarrel, diguem-ne, aquesta iniciativa junt amb moltes altres que hi havia a la nostra ciutat. Per això has titulat el llibre com a Músics de Trinxera? Sí, perquè aquests músics pobres l'any 34 estaven fent un concert i no sabien que uns pocs mesos després pues canviarien el violí per l'escopeta i la sala de concerts per la trinxera. Es van convertir sense voler-ho en músics de trinxera i van tenir que prendre partit i van lluitar i molts van perdre fins i tot la vida. I això és el que en el llibre intentem recuperar a partir de la memòria de les seves famílies, que això ha estat per mi el més maco de l'experiència. Veure com famílies, normalment els fills, perquè aquestes persones ja dissortadament ja no estan amb nosaltres, no? Però veure com els fills, les filles, t'obren les portes de casa seva i troben aquelles caixes de sabates plenes de fotografies marrons, no? I t'expliquen, i a partir d'allà vas estirant el fil. No sé, podia explicar casos extraordinaris i molt gratificants, tant per l'autor, en aquest cas, o pels autors, perquè el Lluís Marc Herrera i el Manel Lladonosa també tenen un mèrit importantíssim en aquest llibre, no? Però una càrrega emocional tremenda. I el que han tingut ara aquestes famílies, quan han vist això reflectit en un llibre, alguns no han pogut, com la dona del Víctor Mateu, la Carmen Estrella Sanou, que va morir dissortadament a finals de l'any passat i va col·laborar en aquest llibre. Potser alguns ja no ho poden veure, però els que ho han pogut trobar ha estat superemocionant perquè d'alguna manera els ha restituït la memòria de la seva família. I com a ciutadans penso que també posa en valor la memòria de la nostra ciutat. Parles molt de Maniáticos del Ritmo, que fins i tot a la contraportada veiem una foto d'un contrabaix. Sí, bueno, en realitat es deien els gentlemen del jazz, però després de la guerra ningú podia tenir un nom anglès i van tenir que canviar-se el nom. El món del jazz a Lleida va explotar l'any 30, a Barcelona ho havia fet l'any 29, perquè va haver l'exposició universal a Montjuïc, i llavors el paral·lel de Barcelona es va omplir de teatres, varietats, sales de concert, i per allà va entrar el jazz, diguéssim, a Espanya fins i tot. I de Barcelona va passar cap a Lleida, Barcelona l'any 29, a Lleida l'any 30. I en aquella època va aparèixer l'orquestrina Ilerda, van començar a tocar els Maniáticos del jazz, i bueno, va crear-se aquesta cultura del jazz a la nostra ciutat, que tampoc és conegut això, perquè dissortadament, quan diem que, com diu el Manel Lladonosa, que Lleida és una ciutat dolça i secreta, i a vegades és secreta perquè nosaltres mateixos oblidem les coses que han estat importants. Potser t'has trobat també en què hi havia famílies, que hi havia secrets que mai havien sortit a la llum. Sí, bueno, és que les experiències eren duríssimes. Recordo el cas d'un músic que va estar a la presó de Lleida als anys 40 i estant a la presó de Lleida, un músic de Belllloc, el Ramon Ortiz, estant a la presó de Lleida, va muntar una orquestra i un cor amb 50 presos.
i els deixaven actuar un dia, el dia de la Mare de Déu de la Mercè, que és la patrona de les presons. Els deixaven entrar a les dones i als fills a la presó i llavors aquell dia els músics tocaven. I després de tocar, se n'anaven, les famílies marxaven i fins a l'any següent ja no tornarien a, pràcticament a tocar, però cada dia la música els ajudava a aquesta gent a tirar endavant. I després d'aquest acte, que això m'ho va explicar una filla, i dic, no pot ser això. I vaig anar a l'hemeroteca, hores i hores de búsqueda, vaig trobar els reportatges als diaris amb tota aquella prosa de l'època de recient acabada la guerra dels anys 40, que surt molta més informació dels jefes del règim que estaven en l'acte que no pas del que havien fet els presos, que al final desfilaven en formació per davant dels seus, diguéssim, carcellers. No? Són històries terribles i ha estat una alliberació, penso jo, també per les famílies explicar-les i passar d'aquesta sensació potser de por, de vergonya, d'orgull. De dir, no, és que jo, la meva família, el meu pare va lluitar per això i avui, en part, si tenim l'escenari que tenim i la llibertat que tenim, molta o poca, és perquè aquestes persones van donar una part important de la seva vida i van patir per això. I a més que gràcies a la música se'n van sortir de situacions molt greus. Sí, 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 aquesta mateixa filla m'ho deia textualment, el meu pare, si no hagués estat per la música, hagués mort a la presó. Que dur, eh? No ens en fem càrrec d'aquestes històries, sí, perquè en part s'han amagat, però crec que és important posar-les en valor, perquè ens hauríem de sentir molt orgullosos de tenir lleidatans i lleidatanes, com dèiem, aquestes dones capdavanteres en la música, que han lluitat pels seus drets i que els han defensat. Josep, presentes el llibre aquesta tarda a la Universitat de Lleida. Efectivament, ja fiquem el llibre de llarg, en plena, quasi bé la pistoletada d'entrada a la Festa Major, amb molta alegria i amb ganes de que pugui ser compartit per molta gent i que resolgui aquest deute històric que jo penso que té la ciutat de Lleida amb els seus músics i també amb els seus artistes, perquè també van haver artistes plàstics molt importants que van col·laborar en la cultura, la creació del Museu Morera, amb el pintor Morera i Galícia, dissenyadors com l'Enric Crous, sí, que també apareix a la novel·la de l'amic Joan Cal, com Henry Pous, crec que li diu, no? Personatges que aquí apareixen novel·lats, però jo crec que mereixen una radiografia en profunditat. I aquest és el llibre que ens presentes, Els músics de trinxera, música i societat, la Lleida de la preguerra i la postguerra, amb unes fotografies increïbles. La de la portada, per exemple, m'explicaves que era l'auditori de Ràdio Lleida que hi havia a la Diputació abans de que vinguessin al carrer Vila Antònia. Sí. Ràdio Lleida es va crear l'any 34, després de la guerra l'emissora va ser requisada pel bando que s'havia sublevat i posteriorment la va tornar a posar en marxa i els estudis estaven a la Diputació de Lleida. Aquí veiem tocant jazz amb tota l'alegria a sota del quadre del general Franco perquè era necessari que fos a l'estudi. Si no, no tocaven. Si no, no, la música no sonava. Josep Clotet, enhorabona, moltíssimes gràcies, que vagi molt bé la presentació i tot el periple i la història d'aquest magnífic llibre. Gràcies. Moltes gràcies.